Bona tarda, senyores i senyors, nens i nenes. Benvinguts al Badegegants 2018. Un Badegegants ple d'emoció i el més important, un any d'estrena. Maria, no t'embalis i explica el que ha passat a la plaça de la Vila fa uns moments, que potser hi ha gent que encara no ho sap. Ai, sí, Anastasi. És que ha estat tan especial i emotiu que encara no m'ho crec. Resulta que els nostres companys Ripal i Brunella han tornat de taller. Sí, i no han tornat sols. Com que s'han fet vells, han decidit clonar-se per tornar més forts i més joves, amb moltes ganes de ballar i quedar-se molt més temps amb nosaltres. A la plaça de la Vila ens han interpretat la seva història. Ell era un pirata sarraí i ella una pubilla de Badalona. I arrel d'un naufragi a la costa de Badalona es van enamorar i en Ripal es va quedar a viure aquí. Així doncs, què et sembla, Anastasi, si presentem nosaltres dos per primera vegada a la plaça de la Plana els nous Ripal i Brunella del Mar? I tant que sí! Rebem amb un fort i ben merescut aplaudiment en Ripal i la Brunella del Mar. Quin goig veure aquesta plaça plena de gom a gom, plena de gent. No podia haver estat d'una altra manera. El fet que torneu ens fa molt feliços a tots nosaltres, els vostres companys gegants i, com no, a tots els badalonins i badalonines. He tingut una idea. Ripal, Brunella, per què no ens balleu alguna cosa per inaugurar la mostra de balls? Oh, sí, seria fantàstic. Així, un cop acabeu, us quedeu presidint l'acte i Maria i jo us cedim aquest espai. I tant que sí. En Ripal i jo estarem encantats d'interpretar-vos la nostra vanera, vestida de nit.
deixeu-me passar, si us plau, deixeu-me passar, que vaig una mica tard. Nena, porfa, aparta't un moment. Ojo, que passo per aquí i no em trepitgis pas. Vinga, va, que faig tard. Oh, vigila, que t'atropello. I vinc corrents, perquè us he de dir una cosa. Surt, dona, surt del mig. Vinga, va, deixeu-me passar, que arribo tard. Ai, quanta gent, Déu meu. Quina cosa més maca, quina plaça tan bonica. Un fort aplaudiment. És que vinc corrents de comprar al carrer d'en Cueta. Allà m'he trobat amb la Quimeta, la meva amiga, que venia de la plaça de la Vila i m'ha explicat el que ha passat allà. I no us podeu imaginar, no ho diríeu mai, mai de la vida. Han tornat el Ripal i la Brunela. Ai, dona, vas tard. No veus que en Ripal i la Brunela ja són aquí? Ja han ballat i tot. Sempre vols donar les notícies i arribes tard. Ai, això ha estat culpa de la Teresa dels embotits, que també l'he trobat a la Riera, i m'ha aturat per dir-me no sé què de la seva neta. Però li he dit que tenia pressa i encara hi ha arribat tard. Oh, però sí que no sabeu una gran cosa, i és que han vingut ple d'amics gegants, petits i grans, per celebrar-ho. Carai, quina notícia. Doncs, per què no aprofitem aquestes banderoles de creus i mitges llunes que tenim aquí per animar-los a tots quan vagin entrant? Oh, seria fantàstic! Mireu, quan entrin els convidats, tothom aixecant els braços, ben amunt, per animar! Així doncs, què et sembla si anem començant amb la primera parella de la tarda? Doncs sí, tens tota la raó. Els primers a ballar són en Tasi i la Mariona, que aquest any es faran ballar els alumnes del 6è de l'Escola de Maristes de Badalona. I ens interpretaran el Balset de Badalona. Així doncs, si esteu a punt, quan vulgueu. Molt bé! Enhorabona, nois i noies. T'has fixat, dona? Aquest jovent que bé que balla, eh?
Sí que ho han fet bé, molt bé. Però saps quines són els primers gegants que he vist quan venia cap aquí? No. He vist allà a l'alçada Can Govern els gegants de Cabrera de Mar, en Pere Joan Ferrer i la Leonor de Sarriera. Quina gràcia, tu! Es diuen Ferrer i Elionor, com una de les parelles de gegants de Badalona. A sobre, en Pere Joan Ferrer era un senyor feudal del castell de Borriac molt cruel i despietat. Després de molt de temps de guerra, els seus vassalls van aconseguir alliberar-se d'ell. En canvi, el nostre Ripal, al principi, el punyetero, venia a fer la guitza, però res, va conèixer la Brunella, que és tan cuqui, que es va tornar bo. I mira tu, va alliberar els badalonins dels atacs pirates. Però, dona, finalment no només va ser en Ripal qui va canviar d'actitud. En Pere Joan Ferrer ara està fet un tros de pa. O, si no, pregunta-li a la Leonor de Sarriera. Al cap i a la fi tots canviem. Amics, amigues, banderoles amunt! I vosaltres, gegants, quan vulgueu, podeu ballar el vostre ball. El ball dels gegants de Cabrera de Mar.
que bé que han ballat, no creus, Saïd? I tant! Sí que ho han fet molt bé. Per cert, saps què? Els nens i nenes de la ciutat, en assabentar-se de la notícia, també han volgut venir a celebrar-ho. Ah, ara ho entenc tot. Per això ara ballaran els nens de l'escola Lola Anglada. A veure, em sembla que deuen estar per aquí. El net de la Joana de la Pelo. Deuen haver caminat molt per arribar fins aquí, perquè venen des de l'altra punta del parc de Cal Arnús. I jo, l'altre dia, vaig anar caminant fins l'hort que tinc allà i vaig acabar ben cansat. Saps, Saïd? Els gegants representen dos personatges dels contes que escrivia l'autora. Ell, el més petit de tots, i ella, la Margarideta. No t'imagines la de vegades que he llegit els contes de la Lola als nens del barri. Ai. Doncs mira, ja són aquí. Els dos gegants acompanyats de tots els capgrossos i nens de l'escola. Animem-los ben fort, que sembla que ja estan a punt per ballar-nos el més petit de tots. Oh, escolta'm, però quin goig veure com ballen aquesta joventut, eh? Ho fan genial. Sí, sí. Els que arriben ara són uns gegants molt bons amics d'en Ripal. Havien navegat junts pels 7 mars en diverses ocasions. Sí, home, sí. Són en Dragut i l'Oxalí. Te'n recordes, Saïd, d'aquell dia que vam anar allà a la plaça del Sol amb en Ripal a fer un cafè i et van explicar totes les batalletes amb ells dos? I tant que sí. Em va explicar que en Dragut i l'Oxalí van patir la mateixa nit que en Ripal un altre naufragi i van acabar a les platges de Castelldefels, on, finalment, s'hi van quedar a viure. Ostres, tu,
Al final resultarà que tenim tota la costa plena de pirates naufragats. Més els agradaria no fer res dolent, que si no encara hauré de treure l'espardenya. Au, va, dona, si ja veus que som molt simpàtics. Mira, sembla que ja estan a punt per ballar-nos el seu ball. Creus i mitges llunes amunt i que comenci la rumba del topo. Endavant! Jo ara vaig a ballar. Ostres, tu, que ben ballat. Tenen una presència espectacular. Ai, sí, ara sí, ara sí! Què passa, dona? No t'esveris, va? Mira, aquí estan, els gegants de Badalona! Va, no siguis tímid i vine, home, que te'ls presentaré. Ai, sí, ja vinc. Em sonen, eh? Crec que per algun cop que per Vilassar els havia vist abans de casar-nos. Mira, aquest parell són en Jeroni i la Badamar. Ah. Fan patxoca, no trobes? Sí. Aquests altres dos més petitets són el baró de Godmar i la Maria Assumpta, que són del barri de Pomar. I tots quatre plegats no saps com de bé que ballen. Segur que vosaltres hauríeu ser dels que més ganes teníeu de sortir aquí a actuar en aquesta festa per als vostres companys. Doncs mira, com que ja m'han xivat quin ball ens ballaran, tothom banderoles amunt i que ens interpretin la Jota Tortosina.
que bé que han ballat! I com llueixen els vestits! Oh, sí, tens raó. I fixa't, arriben els nois de l'escola Ventosmir amb els seus gegants, els senyors de Ventosmir, en Badal i l'Ona, la Chelito i la Ginesta. Ai, sí, mira-te'ls! Són els gegants de la meva escola. Ai, Ah, sí? Jo hi vaig anar molts anys i vaig fer moltíssimes amigues. Encara les recordo. La Pepi, la Isabel, l'Ester, l'Antònia, la Maria. Oh! No, bé. A l'Antònia la conec. Mira, dona, m'acaba de dir una nena que els senyors de Ventosmir representen els antics amos de la casa on actualment es troba l'escola. No els vas conèixer? Ai, seràs beneit? Quants anys et creus que tinc? 200? Al final rebràs l'espardanyada. T'ho deia en broma, dona. Au, mira, sembla que els gegants ja estan a punt per ballar-nos el seu ball per excel·lència. Animem-los amb les banderoles amunt i que ens ballin el balset valencià. Fantàstic, ha estat fantàstic. Enhorabona, nois! Mira. Fixa't, no paren d'arribar colles. Aquests els conec i em sé el seu compte. Ostres, tu, quin home tan informat. Au, Doncs- va, explica'ns-el. Mira, aquests dos germans, l'Altamir i la Bona Dona, vivien en un castell de Premià de Dalt. I per evitar que hi anessin els pirates, es van disfressar amb unes carcasses per espantar-los i ho van aconseguir. Així que a la ciutat sense costa també hi arriben els pirates. Jo l'únic que sabia de l'Altamir i la Bona Dona és que eren amics de la Brunela, perquè quan era petita anava a estiuejar a Premià. Ah, sí? Es coneixien d'abans la Brunela i ells dos? Bé, sobretot era amiga dels seus dos germans petits, que eren més de la seva edat. I l'Altamir i la Bona Dona sempre els vigilaven perquè no fessin entremiliadures. Mira, sembla que ja estan a punt per fer-nos el seu ball. Amunt les creus i les llunes. Amb tots vostès, el cant de la Bona Dona.
Ostres, tu! Han ballat d'allò més bé, no trobes? Sí, i tant que ho han fet bé, sí. Però ara és el torn d'una altra escola. L'escola Jungfrau. Aquests els coneixem bé, perquè a l'escola on anava el nostre fill, l'Arnau, quan era petit. I tant. Encara recordo totes les tardes que vam passar a l'escola fent els gegants, plegats i mira-te'ls. Ara estan aquí, acompanyats de tots els nens de la colla. No n'hem fet pas poques de sortides quan érem joves amb ells, per tot Catalunya, amunt i avall, des de mar fins a muntanya, i per molts dels barris de la ciutat. Ara toca que el nou jovent de l'escola ens faci el seu ball. Han vingut amb en Jofre, la Clementina, en Quimet i en Jam. Però abans, animem-los amb les banderoles. Tots quatre plegats ens interpretaran Dalt de la Jungfrau. Vinga, quan vulgueu. Aquests nois i noies ballen tan bé que n'hi ha per treure's el barret. Què et sembla, dona, si anem presentant l'última colla convidada? Són els gegants de la colla, la Pessigolla de Valls, i es diuen Pere de Lusignan i Elionor d'Aragó. Renoi, quina patxoca que fan aquests noms. I no m'estranya pas. Mira-te'ls que ben plantats. Oh, saps què? Mira, ell representa un antic rei que va governar a molts llocs i va tenir el millor regnat de la seva dinastia. Sí, sí, i ella també era reina i senyora de Valls. Mentre va viure a la ciutat, va haver de superar un conflicte molt important. Per solucionar-ho, i així acontentar la ciutadania, va regalar a la ciutat el carrer de la cort i l'àliga de la ciutat, entre moltes altres coses. I tant! L'àliga que va entregar a la ciutat. Encara la podem veure ballar en moltes festes de Valls, com, per exemple, a les properes festes de Sant Joan. Així doncs, rebem-los amb les mans en l'aire i quan vulgueu, la plaça és vostra.
Enhorabona, nois. Quin ball tan maco. Ha estat fantàstic, i tant, oh! Però, Saïd, estem a punt d'acabar els badegegants i què et sembla si per acomiadar-lo donem pas de nou a un Ripal i a la Brunela, els protagonistes d'aquesta vetllada? I tant que sí. Ripal, Brunela, nosaltres marxem i us deixem de nou la plaça per vosaltres. Adeu a tots, amics. Oi, sí, és tardíssim i he de marxar, que he quedat amb les amigues per anar a sopar i a voltar per la shopping, no sé què es diu, com es diu? Shopping night. Ah, sí, doncs, adeu a tothom, ei, i fins l'any que ve, i bones festes! Moltes gràcies, dona i Saïd. Moltes gràcies també a l'Anastasi i a la Maria per deixar-nos gaudir d'aquesta mostra de balls des d'aquest lloc tan privilegiat. Què et sembla, Ripal? Si ja que nosaltres estem d'enhorabona i l'Anastasi i la Maria també, fem un ball tots quatre. És veritat, aquest any l'Anastasi i la Maria també celebren el seu 160è aniversari. A mi m'encantaria poder ballar amb ells una peça que vàrem estrenar tots quatre, si no m'erro, aquí plegats, a la Lola Lila. Que bé, ens ha sortit un ball d'allò és més maco, nois. Quines ganes que teníem en Ripal i jo de sortir de nou al carrer i gaudir d'aquestes festes de maig tan magnífiques. Ara, nosaltres, juntament amb l'Anastasi i la Maria, sortirem un momentet de res de la plaça, perquè anem a preparar-nos pel ball més gran de la tarda.
així com també a totes les persones que han donat veu i vida als personatges. També agraïm molt especialment la feina d'en Miquel Carreras, el perruquer de les gegantes i gegants, i a la tintoreria Rebollo. També a la colla de geganters de Vilassar de Mar, als paradistes del Mercat Maignon, a Dama, a Can Bertran, al Círcul Catorc, que és catòlic, al Bar Serra, a l'Orfeó Badaloní, als músics Gigabanda i molt especialment al taller El Drac Petit i a l'Ajuntament de Badalona. I com no, a tots vostès per acompanyar-nos un any més aquí al Badegegants. No oblideu que ens veiem de nou el diumenge vinent al Faldilles en l'aire i, evidentment, ens retrobem en un any aquí, al Badegegants 2019. Moltes gràcies a tots!